Sabeu, una de les principals causes de la hipertensió és l'estrès. Ens hem de preguntar per què un s'estressa. Hi ha gent que ho fa perquè no vol perdre un càrrec, una posició, un prestigi, per enveges, per, no ho sé, baralles... Però res d'això mereix la pena. Jesús va dir, si esteu cansats i carregats, veniu a mi, que jo us faré descansar. I preneu damunt vostre el meu jou, que és lleugera la meva càrrega. I té raó, perquè la veritat, el que ell ens ofereix no és prestigi, ni fama, ni altres coses, sinó una consciència tranquil·la. Quan un té la consciència tranquil·la, l'estrès desapareix. Això és sols un aparell per assegurar-se que estàs en els límits i que no hi ha cap altre tipus de problema biològic, com el meu cas. Jo ara no en tinc, d'hipertensió. Però sí és cert que això és el que volia dir Jesús. No et barallis per mantenir un prestigi, un nivell o una fama. Tot això no val la pena. El que de debò val la pena és tenir una consciència tranquil·la, que és el que Jesús t'ofereix.